Iñaki Urdangarín ha tornat avui a Palma per ser present en l'al·legat final de la seva defensa. Ha estat una sorpresa. No se l'esperava avui al judici del cas Nós. Ha arribat tot sol, sense la infanta Cristina. La germana del rei sí que haurà de ser present demà a la sala. Té dret a dir la darrera paraula. Bon dia. La defensa de Diego Torres insisteix que la casa del rei estava assabentada de tot i titlla les acusacions de vanes i desbaratades. Mentrestant, el jutge Castro ha tornat avui de vacances i el primer que ha fet ha estat contestar les crítiques del fiscal Orrac. Sería bueno que el señor fiscal moderara un poquito el ejercicio de su derecho de libertad de expresión. Porque todos ya lo hacemos y créanme que a veces nos cuesta trabajo, como en este caso. Els bombers han hagut de tornar avui al matí a l'edifici que es va calar foc ahir a Palma per refrescar el caliu. De moment, els veïns no podran tornar a casa seva. I tot a només uns metres d'on va morir un bomber en un incendi fa ara 6 anys. Per desgràcia, van tenir la mort d'aquest bomber a l'altre costat de casa. I és una coincidència del millor, però ara ja tenim dreta i esquerra. Voldria que no passés mai enmig. I un altre incendi ha obligat a desallotjar 150 persones avui de matinada a la costa de la Calma, a Calvià. El foc s'ha declarat un apartament on hi havia una dona de 71 anys que ha hagut de ser atesa pels efectius sanitaris. Els bombers també han hagut de rescatar l'home que vivia al costat i que té mobilitat reduïda. Desarticulada una banda internacional de contraband de mercaderies procedent de l'Europa de l'Est, els líders estaven establerts a Balears. Dirigien l'organització des d'aquest pis de Palma. Havien teixit un sistema de testaferros i empreses pantalla perquè no els descobrissin. 300 euros la nit és el que costa llogar aquesta casa a Ciutadella i gaudir de primera fila per seguir les festes de Sant Joan. I veure els jocs d'esplà des d'un hortal també té preu. Reservar aquesta taula per la nit de Sant Joan val 70 euros. Hi caben 4 persones i el preu inclou una gerra de gin amb llimonada i una picadeta. Mentre algú fa caixa, els voluntaris es preparen per garantir la seguretat de la festa. I en els esports, bon dia. El Mallorca segueix fent feina per confeccionar la plantilla en vista a la pròxima temporada. Un jugador que agrada, i molt, és aquest home, un vell conegut, Julio Álvarez, amb qui hem parlat avui de matí. Reconeix que estaria encantat de tornar, però es tracta d'una operació molt complicada, ja que té un any més de contracte amb el Numància i una clàusula d'un milió d'euros. El Mallorca el vol, però a un preu més reduït. Tot d'una el sentirem i també parlarem de l'Eurocopa. Espanya juga avui vespre al primer lloc del seu grup contra Croàcia, enmig de la polèmica generada per les declaracions de Pedro Rodríguez. Mentre que Anglaterra passa com a segona, després d'empatar 0 amb Eslovàquia. I en bàsquet, el Real Madrid queda a una victòria del títol de l'ACB després de superar el Barça per 91-74 en el tercer partit de la final. Ho va fer amb una exhibició tant de Sergi Llull com de Rudi Fernández.